Abans que els 12 boixos sarauís que han passat les seves vacances tornin amb les seves famílies a Algèria, la màxima institució insular ha volgut atendre'ls per saber com han passat l'estiu a les Pitiüses i per donar suport a aquesta iniciativa que supera els 20 anys d'activitat amb més de 250 nins beneficiats. El Consell Insular, doncs, aplaudim aquesta iniciativa perquè és una manera també de donar a conèixer aquesta problemàtica i des d'Eivissa, doncs, també enviar-los un missatge de que ojalà els problemes que tenen es solucionen d'una manera pacífica. Des de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí d'Eivissa i Formentera celebren que el nombre de famílies d'acollida vagi en augment. Consideren que les bones experiències dels que participen en el programa engresquen a que s'assumin més col·laboradors. Jo crec que és el que dir, no? Cada família exposa com han passat l'estiu i jo crec que és molt agradable també escoltar i poder compartir aquesta aventura. Jessica Escandell, que ha acollit en Skate2 per segon any consecutiu, té clar perquè aquesta experiència ha sigut enriquidora, tant per a ella com per a les seves filles. Pues sobre todo, bueno, aparte de mucho amor, porque es un amor de niña, es súper educada y es todo amor, para las mías les ha enseñado mucho, porque aquí estamos muy mal acostumbrados a que lo tenemos todo. Uns mesos d'estiu que són agraïts mútuament. Els boixos que han participat aquest any en el programa també tenen clar que és el que més els agrada. Està a la playa, a la piscina, la comida de la comida, en playa, piscina, el cole con las telas, jugamos.